Sabeu que Catalunya té una llei per garantir els drets de lesbianes, gais, bisexuals, trans, intersexuals? I per erradicar la lesbofòbia, homofòbia, bifòbia i transfòbia? És una llei que es va aprovar el 2014 i és una llei pionera. És una de les més progressistes en aquest tema a nivell internacional. Ho és perquè conté eines i mecanismes que penalitzen seriosament la discriminació. Per erradicar la violència homòfoba! Sí! Sí! Impressionant. Per una vegada, els polítics ho han fet bé. Però també és veritat que aquesta llei no hagués estat possible sense la pressió incondicional del col·lectiu LGTBI que porta anys de lluita per una normativa així. Per tant, si tenim aquests drets, exercim-los! Si per ser lesbiana, gay, bisexual, trans, intersexual ens agredeixen a les xarxes, a l'escola, a la feina, al carrer, o no ens deixen entrar a algun lloc o ens insulten, denunciem-ho! Si veiem una agressió a l'Insti o al carrer, o escoltem un insult, o veiem un missatge discriminatori escrit a la paret, denunciem-ho! Pensa que no estàs sola. Pot ser que en algun moment siguis testimoni o visquis una situació similar. No ho deixem passar. Denunciar ara aquestes actituds és molt fàcil. A més dels canals oficials, també existeix l'Observatori contra l'Homofòbia, on podem demanar tot tipus d'assessorament i fins i tot escriure una denúncia online. Molt guai, no? Entre tots podem. Acabem d'una vegada amb la desigualtat, la violència, l'assetjament i el bullying homofòbic. Exterminem-ho! Ei, ja ens seguiu a les xarxes socials? A Instagram, Facebook i YouTube trobareu el programa i continguts inèdits.